ja hem passat. Nosaltres no volíem, però nosaltres sí que volíem. Ahí están, sesantenes de Calicanto. Un camí de lo més rústic, d'allò més romàntic i brut. Entre pobles està tot brut, on no va quasi ningú, està tot abandonat, brut. Quina vergonya. Després tenim consellers de territori i no sé quantes coses. Un altre túnel que ja portem uns quants. Això és molt pràctic, tant per la evacuació d'aigües en cas de danes i riuades, barrancades, com per el personal que vulgui passejar. Calicanto, no sé què és. Ja veurem que ens trobarem. N'hi ha unes antenes molt grans i cridaderes que segur ens comuniquen amb el món sencer. Calicanto, que bella eres, t'aniré a visitar. Joder. He pujat 200 metres on mai m'hauria pujat. Buah. Sense motor, mare meva. Faig allò amb els pantalons. Mare que va, quina calor. D'ací no res estaré despullat. No sé si... Tot. Sobretot. I això que feia fred al principi. Ara veurem les antenes. Espectacular. Mira, al fons València. El primer pla, el verat de Torrent, al fons Porta València, Ciutat de les Ciències també. I ahir l'Albufera. Espera, al fons l'Albufera. I encara no he pujat a les antenes. L'Albufera, al fons els apartaments de platja. De nou. València, i així tenim Calicanto. Bon dia. Hola, guapi. No passa res, bon dia, passeu bé. Bon dia. Qué pasada. Bé. Muntanyes valencianes.
Mira, teniu l'Albufera. Yeah. Ei, vaig a veure el viatge. Hola, bon dia. Bon dia. Sí, bon dia. Bon dia. Bon dia. Buah. Bé, anem a fer un experiment, que la carretera d'asfalt és molt avorrida. Riu avall. Yeah. Hòstia. Pollo, fill de puta. Mira el pollo. Dins del pollo. Molt bé.
quants impediments. Zona xunga de Torrent. Bom dia. A ver. I així estem ja tornant a València, cap i Casal. Stop recording.